Tivissa, l'espai de l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre. Avui ens hem desplaçat fins a Tivissa, fins al parc de bombers de Tivissa, aquí a la Ribera d'Ebre, per parlar de gestió forestal, d'extinció d'incendis, amb Marc Castellnou, cap dels CRAF, del grup de recolzament d'actuacions forestals dels bombers de la Generalitat. Benvingut. Bon dia. Nosaltres, en aquest cas, que ens hem desplaçat aquí a Tivissa. Comencem l'any 2020 i si mirem cap al 2019 venim d'una campanya forestal en què el 90% de les 5.300 hectàrees que es van cremar corresponen a l'incendi de la Ribera d'Ebre, sí, que va marcar la campanya i l'any també a nivell mediàtic. Sí, bàsicament el 2019, després d'uns anys de calma, ha sigut un any molt dur a Terres de l'Ebre per incendis forestals, i ho ha sigut a escala global també, i ha sigut el segon any més càlid que recordem. De fet, Terres de l'Ebre va batre el rècord de temperatures marcant els 48 graus i a la zona de l'incendi es van registrar els 51 graus de temperatura. I venim d'un any dur i el 2020 totes les previsions diuen que tornarà a ser càlid. De moment l'han començat relativament mullat, però serà càlid una altra vegada i tornem a esperar incendis grans. Tenint en compte que l'incendi de la Ribera d'Ebre va marcar la campanya forestal, però que també un dels incendis més importants fora de la campanya precisament va ser el del Perelló. Sí, bueno, però també està dins de la campanya. No està dins de la campanya política, perquè comença el dia 15 de juny, però sí dins de la campanya d'estiu, va ser el 10 de juny. L'incendi del Perelló és un incendi que vam treballar bé, però que ens va ajudar molt els camps d'oliveres de la plana del Perelló. Si no, també és un incendi que hagués arribat fins a mar, perquè hem de recordar que en la primera mitja hora l'incendi va avançar 1.100 metres. O sigui, anava quasi bé a 4 km per hora i el límit de capacitat d'extinció està a 1 km per hora. Vull dir que realment era un incendi molt, molt ràpid també. Estem parlant també que una quarta part, segons el balanç de la campanya forestal, estàvem en alt risc d'incendi. Es van haver de prendre mesures com tancament també, sí, de zones, que també s'ha explicat per aquestes temperatures i tota aquesta tasca de prevenció. Estem dins l'impacte del canvi climàtic i l'estació de Roquetes de l'Observatori de l'Ebre registrava una mitjana de 30 dies per damunt dels 30 graus de temperatura a mitjans del segle XX. Enguany han passat pel damunt dels 120 dies, pel damunt dels 30 graus. Realment el canvi climàtic és més que evident i aquest canvi climàtic té un impacte directe sobre la velocitat dels incendis sobre un territori, Terres de l'Ebre, que s'està despoblant internament i, per tant, la superfície forestal va augmentant cada vegada més. Per tant, estem sumant dos problemes, un problema socioeconòmic. Necessitem com a país pensar què fem amb el nostre món rural i un problema climàtic, que és el que està exagerant tots els fenòmens climàtics que tenim. Per una banda, calor i sequeres i incendis forestals i, per altra banda, aiguats, inundacions, com els que vam viure a la tardor, que van afectar el Francolí, el massís de Prades en avall, però ens haguéssim pogut afectar perfectament a Porso i a nosaltres. El 2019 ha sigut un any també de recordar, de commemorar, hem tingut l'aniversari de l'incendi d'Horta de Sant Joan. Com ha evolucionat el cos de bombers en aquest context, en aquests 10 anys del foc d'Horta i fins al foc de la Torre de l'Espanyol? 2019, fa 10 anys d'Horta, i fa 3 anys dels grans incendis de Portugal, on també van morir 141 persones, i fa 9 anys dels incendis a Estats Units, que van morir també 19 persones, i feia un any dels incendis de Grècia, en van morir 94 persones. Realment, els incendis forestals estan canviant d'una forma radical amb el canvi climàtic, són més ràpids, són més intensos, i sobretot tenen capacitat de crear tempestes de foc, i els fa difícils de preveure. Llavors, el 2009, Hort de Sant Joan va ser una petita finestra a el que vindria al futur, i des del 2017 aquests incendis que el 2009 eren estranys són lo normal. I llavors els cossos d'extinció han evolucionat molt, però sobretot han evolucionat en la manera de pensar. Ja no són cossos basats en la maniobra, són cossos basats en la tàctica, en l'estratègia. O sigui, si es dissenya escenaris, se preveu el que farà l'incendi, se selecciona del que l'incendi vol fer allò que nosaltres podem evitar. Per exemple, l'incendi de la Torre, de les 20.000 hectàrees que podia fer l'incendi, es va tenir a assumir que 6.000 no hi podríem fer res, però per evitar en 20.000 havíem d'acceptar que faria 6.000, perquè si intentàvem parar les 6.000 que no podíem parar, llavors haguéssim perdut les 20.000 perquè els bombers no haguessin pogut i llavors no haguessin tingut més recursos. Llavors aquesta manera de pensar és una mica un dels canvis que han evolucionat aquests últims 10 anys i que s'estan aplicant globalment. Aquests dies a Austràlia
esteu sentint els bombers constantment dir que estan defensant cases, estan defensant pobles, però no estan apagant l'incendi, perquè l'incendi està cremant per damunt dels 70.000 quilowatts per metre i el cos d'extinció té una eficiència fins als 10.000 quilowatts per metre. Llavors, no serveix de res intentar parar alguna cosa que no podràs. Llavors, molta gent diu, ah, però és que els bombers ho deixen cremar. No, ningú deixa cremar res, simplement allò que no podem parar i que, per tant, implicarà cost de recursos malgastals i inútilment, doncs no ho fem, reservem els recursos per al moment que podrem. És com intentar parar una riuada al moment que està baixant. No podràs fer-hi res. Llavors, aquesta, diguem que fa 10 anys el món va perdre la superioritat respecte als incendis i es va començar a tractar de tu a tu, perquè realment sota l'impacte del canvi climàtic són molt més potents, molt més energèticament capaços de fer coses que abans no es pensava que podien fer. I en aquest moment estem treballant dur per dissenyar quins són els incendis que tindrem la propera dècada, quins són els grans incendis que podem trobar per començar a preparar no només la resposta, sinó la planificació del territori. El que no podem és seguir insistint en que si tot va bé no passarà res. És evident que en canvi climàtic passaran coses greus i allò que sabem ja ens hem de començar a preparar. Per tant, diguem que el que vam començar a canviar el 2009 seguim canviant-ho i ara molt més acceleradament. I aquest canvi en la manera de pensar, d'afrontar un incendi, també s'ha d'acabar de traslladar a la societat. També ha d'haver un canvi de xip per part de tothom. Sí, el canvi de xip ja vam parlar durant l'incendi de la Torre. És un tema de, l'altra vegada, tornant a l'economia rural. És a dir, si nosaltres consumim de manera que no, el nostre consum no té impacte sobre el territori, llavors no tenim un territori amb una economia viva, i llavors aquell territori s'abandona i es crema, i no serveix de replorar quan un territori es crema si tu li has girat l'esquena amb aquell territori. Tots nosaltres, quan consumim, tenim l'opció de consumir, tenir impacte sobre l'economia del nostre territori. Tots nosaltres hem d'entendre que el nostre territori més condecorat és el lloc on vivim. I tota l'economia del litoral o de les grans ciutats també depèn d'aquest paisatge, perquè aquest paisatge estem veient a Austràlia en aquests moments. Els grans incendis de la zona rural llunyana de les grans ciutats estan impactant a les grans ciutats a través del fum i la salut de les persones, a través de l'aigua i a través de l'anul·lació de l'economia turística. O sigui, llavors, el territori, la ciutat, estan lligats i els incendis forestals ho estan fent més que evident. Llavors, si nosaltres volem tindre una economia resilient i robusta, si nosaltres volem tindre una salut o un país per viure segur, necessitem invertir en aquest territori, no podem girar l'esquena. I això depèn de polítiques, evidentment, però també depèn del nostre consum diari. Si nosaltres comprem economia circular, si nosaltres invertim en territori, el territori està viu, hi ha el mosaic, els incendis forestals no passen. Si no hi ha aquesta economia circular, els incendis forestals passen i llavors tenim grans problemes al món turístic, al món industrial del litoral o de les grans ciutats. Els grans incendis de canvi climàtic estan posant això sobre la taula. Fa 3 anys estàvem explicant això i ens deien que érem exagerats. Ara només cal ficar la tele cada dia i ho estem veient. I Europa és el propi gran escenari d'aquests grans incendis. Europa és un continent que ja té un 60% de massa forestal, és un continent totalment urbanitzat i és un continent que segueix consumint productes del tercer món i sobreprotegint el seu espai. Llavors, o treballem per paisatges resilients i madurs i gestionats, o tindrem molts problemes amb el canvi climàtic. Ha parlat de mosaic agroforestal, que és precisament una de les conseqüències que es troba a faltar quan hi ha aquest abandonament rural, sí. I a la vegada un dels aliats a l'hora de l'extinció d'incendis. Anem tard o s'ha fet massa tard per revertir aquesta situació? Anem molt tard perquè la generació jove que hauria d'agafar el relleu doncs no hi és, està a la ciutat, perquè s'ha desprestigiat la vida rural i perquè hem creat una economia de preus molt, molt barata. És a dir, Catalunya és un país que parla molt com a país, però se l'estima molt poquet. Parlàvem fa dies, o sigui, zones de França el quilo del raïm el paguen a 6 euros el quilo, perquè la gent comprarà aquell vi amb aquell preu perquè invertís en aquell territori. Aquí es paga 30 cèntims el quilo. Llavors, és molt difícil crear una economia en aquest sentit. O sigui, no només és parlar de país, sinó que és invertir en aquest país i fer aquest país resistent. I fer aquest país resistent implica el sector primari, perquè si no, llavors els incendis campen. Bombers no és la solució als incendis forestals, bombers és la resposta a les flames i bombers podem apagar incendis i podem respondre a les emergències, però la solució és un territori viu i aquest territori viu l'hem de fer entre tots. I això ja va sortir
a la llum aquest estiu i és la gran realitat en aquests moments. Més tenint en compte la situació de les Terres de l'Ebre que correspon cada ítem del que està dient a la situació que tenim aquí amb la importància del sector primari i tenint en compte que s'han perdut 11.000 habitants les Terres de l'Ebre en els darrers anys. Sí, sí, Terres de l'Ebre exporta energia cap a les ciutats, es porta aigua cap a les ciutats i es porta gent jove cap a les ciutats. El model de territori no és sostenible en aquest sentit, llavors necessitem construir diferent. Es parla d'incendis de sisena generació que estan molt per sobre de la capacitat d'extinció. Sí. Ha tocat sostre la capacitat d'extinció? La capacitat d'extinció ha tocat sostre, sí. La capacitat d'extinció funciona pel 99% dels incendis, però hi ha aquest 1% dels incendis que abans eren estranys o quasi bé allò una vegada cada 20 anys, ara són normals, aquest 1%. Llavors, no podem seguir creixent amb seguretat a través d'invertir més i més i més i més i més i més recursos d'extinció. Si l'extinció necessita els recursos que té, necessita les promocions actualitzades, necessita els vehicles actualitzats, necessita el cos de bombers, necessita estar al seu nivell òptim, però el nivell òptim del cos de bombers de la Generalitat o dels cossos de bombers de tot el planeta s'acaba a 10.000 kW per metre d'energia. I quan un incendi fa 90.000 kW per metre d'energia, és a dir, 9 vegades el que el sistema d'extinció pot, el sistema d'extinció no pot fer res, que és el que estem veient a Austràlia aquests dies. Llavors, la bombers necessita un paisatge gestionat per poder fer l'extinció dels incendis i apagar l'incendi i assegurar que tu no et crema la casa o que amb aquell no li crema el negoci. Ara bé, comprar avions més grans o comprar camions més grans no servirà de res davant d'incendis tan potents. L'única cosa que servirà serà gestionar el territori. Llavors, una altra vegada seguim insistint amb el concepte de que seguim fent nosaltres l'extinció d'un problema, però els incendis no són res més que la part visible de la conseqüència del problema. I el problema és l'abandonament rural, el canvi socioeconòmic i el canvi climàtic. Llavors aquí estem. Bombers, diguéssim que és la bandera que fa visible tot el que està passant, però no serveix de res seguir invertint només en apagar les flames si no solucionis el problema de fons. En mitjans de comunicació també ha parlat, ha anomenat que s'ha de començar a perdre la por de parlar del terme gestió del foc. Exacte. La gestió del foc és un concepte que hem tingut sempre. Avui mateix bombers estan fent cremes controlades per generar discontinuïtats a la zona de Pàndols i Cavalls. Hi ha certs incendis als Pirineus que es deixen cremar pels temes de pastures. És a dir, el foc de baixa intensitat o de mitja intensitat és un foc que l'ecosistema tolera i és, en certa manera, una vacuna contra el gran incendi forestal. Llavors, l'extinció de tots els incendis a qualsevol preu i l'eliminació de tots els focs naturals, aquests focs de llamps que ens cauen i tota l'història, provoca molta més càrrega de combustible damunt del canvi socioeconòmic que estem patint en l'abandonament rural. Llavors, part de les coses que es poden fer davant del problema dels grans incendis forestals és gestionar els petits incendis forestals perquè actuïn de vacuna contra grans incendis forestals. Això és el que fa 20 anys que es porta fent i és quelcom que globalment se comença a recuperar com a eina de gestió, que és una eina ancestral de tota la vida dels nostres pastors que havien aplicat i que en temps moderns vam eliminar totalment. Però a poc estem recuperant la diversitat de l'ús del foc com a element de regeneració de paisatges, element d'obertura de mosaic i element de garantir certes espècies que depenen d'aquests ecosistemes de boscos oberts i gestionats sense matollar sota, bàsicament, en pastura. Vull dir, és una complexitat, però és com funciona. En certa manera, una vacuna és inoculat la malaltia perquè tu creïs resistències, doncs foc de baixa intensitat al bosc crea boscos resistents als grans incendis forestals. No és un concepte nou, és molt similar al tema de la vacuna, però és algo que com a societat moderna i industrialitzada havíem subestimat i ara davant de la humilitat que un ha d'assumir davant dels grans incendis forestals, pues toca recuperar aquests processos que hi eren, que els havíem conegut i que els havíem desestimat. Des del món forestal també es parla del concepte de boscos madurs. Sí. Es pot afrontar aquest model, quin recorregut? Els boscos madurs, evidentment, són boscos adults, boscos estables. La quantitat de biomassa que cap en un metre quadrat o que és capaç de créixer en un metre quadrat és una constant. Llavors,
si el creixement de la biomassa s'acumula en matoll, allò crema, i crema molt. Però si el creixement de la biomassa s'acumula en tronc d'arbre, allò no crema. Perquè després dels incendis tots els troncs d'arbre han quedat, vull dir, crema són les fulles, el matollar, les rames, etc. Llavors, si transicionem el nostre paisatge, que és jove, després de l'abandonament agrícola i rural, cap a un gestionem i el portem a un bosc madur, on bàsicament la biomassa s'acumula en tronc, llavors és una estructura forestal molt menys cremable. Ara bé, aquests boscos madurs necessiten regenerar, per tant, tindrem un mosaic de boscos joves i boscos adults. Això se'n diu gestió forestal, és portar l'ecosistema, que bàsicament 90% d'aquest ecosistema era un ecosistema agrícola abandonat, a un ecosistema forestal madur, que serà molt més resistent als incendis forestals. Però aquesta transició de joventut del bosc cap a la maduresa s'hi ha solapat el canvi climàtic al damunt, i això és el que ho fa especialment difícil, i sobretot el que fa difícil és la falta de cultura forestal que tenim tots com a societat. Llavors, com a societat hem d'entendre el que és un bosc, com funciona un bosc, que un bosc neix, creix i mori, i que perquè surti un bosc jove ha de morir el bosc vell, etc. I llavors, amb més coneixement i més cultura forestal, podem afrontar la transició i l'adaptació del nostre paisatge al nou clima que està arribant amb el canvi climàtic d'una forma més robusta. També ho ha anomenat en diverses ocasions que vivim, anem al bosc, però realment estem vivint d'esquenes al bosc, i ho exemplifica aquestes actuacions, sí, que està anomenant, i aquest canvi de concepte. Sí, sí, no, vivim totalment d'esquenes al bosc i no entenem com funciona un bosc, i sobretot el que hem d'entendre en aquests moments és que els boscos que van néixer fa 80-90 anys estan fora de rang climàtic, és a dir, van néixer en un moment on un clima els permetia viure, però ara aquest clima ja no hi és, i per tant aquests boscos no aguanten, estan estressats, estan malalts. I llavors l'única manera que tenen és regenerar, i regenerar vol dir ells morir i sortir un bosc jove a sota, que estarà més adaptat al clima actual perquè neixerà ara. I llavors tots aquests processos i aquesta dinàmica és complexa, i com insisteixo, s'ha d'explicar, i sobretot la gent ha d'entendre el que està passant. I entre tots nosaltres és molt, molt normal, en certa manera tots entenem que és més profitós invertir en la generació dels nostres fills que no en els nostres pares. Els nostres pares han d'invertir, han d'estar bé, han d'acabar la seva vida bé, però els grans recursos han d'anar a la dels fills. En temes forestals, moltes vegades ho fem al revés, invertim els boscos vells perquè són els que ens agraden, i els joves els ignorem. El futur depèn d'aquests boscos joves. Llavors, fa falta que entenguem tots. El bosc vell no és el decorat on nosaltres anem a passar cap de setmana o a caminar. No, no. Forma part d'un cicle de vida i necessita el bosc jove, perquè si no demà n'hi haurà boscos quan aquest mori. I a Catalunya tenim uns quants boscos estèrils ja, massa vells, sense que passi de regeneració. Llavors, ho hem de fer, i sobretot la societat catalana ha d'entendre que Catalunya Central, Girona, Pirineu, s'assemblarà molt més a Terres de l'Ebre que no al revés, perquè el clima es va fent més àrid i més càlid. Per tant, els boscos que aniran colonitzant la resta de Catalunya seran els nostres boscos. I té més sentit protegir els boscos de les Terres de l'Ebre, que són els que garantiran el futur, que no, com jo dic sempre, sense cap mania, la Fageda d'en Jordà, que és un bosc que va en retrocés. I que els de la Fageda d'en Jordà no s'ho venguin, vull dir, simplement és una comparativa que pot ser evident a tothom. I quina és la salut dels boscos de les Terres de l'Ebre? La salut dels boscos de les Terres de l'Ebre no és bona pel canvi climàtic, i no és bona perquè nosaltres som uns sapastres gestionant-los. Com a societat l'únic que hem fet és sobreexplotar-los, és a dir, a la mínima que maduren, se tallen per aprofitar-los abans que es cremin. No hi ha coneixement forestal, no hem creat estructures forestals com les que encara podem trobar a la Font del Teix de Cardó o de la Mola de Catí a Ports. Aquestes estructures d'arbres grans adreçats que permeten altres usos sota seus, fa anys que van desaparèixer i els vam tallar, en queden molt pocs, i no tenim un concepte forestal ni un coneixement forestal. Des del 1700 fins ara vam tallar tots els boscos i ja portem entre 6 i 8 generacions sense aprofitament forestal, en el qual no hi ha aquest coneixement. Necessitem tornar a estimar els nostres boscos. I és més, a qualsevol habitant de Terres de l'Ebre preguntes que dibuixi el bosc ideal, et dibuixarà un bosc dels Pirineus, un bosc entre Europa, no un bosc de les Terres de l'Ebre. No els estimem. I si una cosa no t'estimes, normalment se perd, se degrada, no té final. El 2019, conceptes també que afecten aquí les Terres de l'Ebre com despoblament, emergència climàtica, s'han posat a l'agenda mediàtica. De moment estem parlant de paper mullat, de les polítiques que s'aproven a les solucions. Encara arribaran les solucions o se quedaran paper mullat? Ja, a veure,
No sé, sí, al final preguntes a un bomber que serà la transposició política de tot això. Crec que posar a l'agenda mediàtica és el primer pas, perquè políticament se respon a la pressió social i mediàtica, i llavors si la societat i els mitjans de comunicació tenen clar, llavors el polític respondrà amb això. Ara bé, a vegades errem lo tiro. Insistixo, protegir els nostres ecosistemes implica protegir el sector primari en aquest territori. Si protegim els ecosistemes penalitzant el sector primari, no aconseguirem l'objectiu. I moltes vegades amb polítiques fetes des de la ciutat s'acostuma a anar directament al tram final sense buscar la part inicial del tema. I aquest és un dels grans problemes. No sé, aquest Nadal tots sortim, som 7 de gener, tots sortim de les grans menjades de Nadal. Quants de nosaltres hem menjat cabrit o corder a la taula? Molts. D'on venia aquest cabrit i corder? Algú s'ho ha preguntat? Ho han mirat? Segurament cap venia a les Terres de l'Ebre o molt poc. Llavors, després podem parlar i fer polítiques, però la veritat és que la temporada alta dels nostres pastors segurament ha sigut un pas més cap a la seva desaparició. Estem aquí a Tivissa, és cap dels GRAF, però també assessor mundial d'incendis. Com ha arribat fins a aquest punt i què s'està emportant? O a cada assessoria que fa, com va carregant la motxilla? Bueno, bàsicament l'assessoria no és que sigui una assessoria tal qual, és bàsicament hi ha una comunitat d'incendis global i aquesta comunitat d'incendis global és un equip de gent que ens ajudem uns als altres. Bàsicament, és molt difícil que al llarg de la vida d'una persona veguis al teu territori incendis que cremin tot el territori, com està passant a Austràlia. Llavors, l'única manera d'aprendre d'això és que estiguis a tots els llocs on això passa. Però el dia que passi teu a casa tindràs l'experiència i sabràs com respondre. I per això és la comunitat global. Anem insistint. Això, l'estiu passat estàvem a Bolívia, abans vam estar a Grècia, i a Suècia, i a Xile, i a Sud-àfrica, i ara estem amb l'olió d'Austràlia, que sembla que va millorant, perquè ja ha començat a ploure, per fi. Però cada un d'aquests intercanvis és una manera d'aprendre i comprendre més el fenomen. Els catalans o la gent de Terres de l'Ebre, jo sempre dic que vivim en una terra de foc, sempre hi ha hagut incendis. Nosaltres estem al límit del canal de l'Ebre, que és la part més curta entre el Mediterrani i l'Atlàntic, i els fronts de nord hi peguen, i per això tenim el Mestral, i el Fogoll als Pirineus, i entre les Marinades de Canalades, que són les Garbinades, i entre el sud del Sàhara. És a dir, dels 14 tipus diferents d'incendis forestals que podem veure més o menys globalment, Catalunya té els 14, i els 14 estan a les Terres de l'Ebre. Llavors, diguem que algú que es dediqui a incendis a Terres de l'Ebre està sobreexposat a tots els tipus d'incendis. Algú que visqui a Castella només en tindrà 6, algú que visqui a França només en tindrà 3. Llavors, no és que aquí siguin més llestos que els altres, bàsicament és que per lloc de naixement i per lloc de treball està sobreexposat al problema i per tant acumules experiència. I quan acumules experiència, doncs tens coneixement per compartir i això és el que et fica en aquestes xarxes globals. Arribem al final de l'entrevista. Abans, què ens espera el 2020 i com afronta el cos de bombers l'any 2020? No tinc una bola de vidre, però sí que està clar que el 2020 serà altre cop un any càlid. Un any càlid i, per tant, tindrem episodis globals complicats. Com això afectarà en concret a Catalunya és difícil de saber, perquè depèn de les petites borrasques el que ens plourà o no. De fet, acabem l'any encara sense borrar la sequera. Tenim la sensació que ha plogut molt aquesta tardor, sí, ha plogut, però tot el que ha plogut no ha sigut capaç per borrar la sequera. Per tant, tenim l'any en sequera. I l'any serà càlid. I si l'any és càlid, doncs seguirem en el procés de sobreestressar els nostres boscos. Per tant, no som extremadament positius amb aquest aspecte per les previsions globals, però el canvi climàtic, si per algo caracteritza, és perquè va d'extrem a extrem. Llavors pot ser l'any més càlid, però pots tindre el mes de juny l'aiguat del segle. Llavors veurem encara. Però que Europa patirà incendis d'una forma extrema, segur, i que el d'Austràlia durarà 2 mesos més també, i ara començarà a Xile, i després de Xile pujarem una mica més al nord, i el mes d'abril començarem en Portugal, a Europa, i tirarem cap al nord. És a dir que la campanya global, és molt globalment, i amb aquesta onada d'incendis estarem les properes dècades. Vull dir que no hi ha visos de solucionar això.
Marc Castellnou, cap del GRAF dels Bombers de la Generalitat, moltes gràcies per atendre'ns a l'espai de l'entrevista. Gràcies a vosaltres.